18 d'octubre és un acte que celebra... Per tal que tothom pogués participar, es van col·locar cadires a banda i banda de l'escenari i els artistes de l'espectacle en qüestió anaven explicant què presentarien. I fins i tot hi havia qui s'atrevia a representar fragments de l'obra. Tot sigui dit, sense ànim d'ofendre. Atrevida, insolent. No sé si et convé tenir tractes amb aquesta migaela. Per l'amor de Déu! Raül, sisplau, pensa que no som allà baix. Aquí les coses són d'una altra manera. Se me'n foten les coses! A tot arreu és la mateixa merda! A més, en el programa demà s'ha volgut destacar els actes fets a Cardedeu amb el segell Quilòmetre Zero. Aquests són 1714 Escudellers Som-hi, la celebració del centenari de l'agrupació coral cardedeuenca, l'ESA Elelo, Jo sé que sóc, Música i paraula, concert de Nadal de l'Escola de Música Lluís Cullell, Nit Folk i concert acústic. Que gràcies una mica... El problema és sempre que quan fem el programa de cada trimestre, clar, el que ens mana molt és el pressupost, no? I això és el que ens marca bastant el que podem fer i que no podem fer. Realment estem contents, cada vegada hem pogut anar fent coses, no? I sempre penses més allà que el pròxim trimestre, que és el més llarg, aquest és el més curt, doncs podem fer més activitat, no? Però no, dintre tot no s'ha capigut tot el que hem pogut fer amb aquest, amb les nostres possibilitats que tenim. Per tant, m'ho inclou tot. Un dels actes més destacats va ser el passat concert de la Pegatina.